Hola, jo sóc l'Àlex, soc de Antoni Pous. Jo sóc la Marià, que sóc una alumna de segon any de l'Institut Antoni Pous. Avui, fent pinya, hem fet la reunió a l'Ajuntament i hem posat en comú unes feines que vam proposar a totes les classes sobre la comunicació. Per saber si havíem de fer nosaltres com hauria de ser la nostra, el nostre Instagram, o el TikTok, i hem decidit fer un Instagram. Hem parlat també de les pel·lícules definitives que es faran a partir de gener. Volem posar pel·lícules cada 15 dies. Això ho volem començar a gener i avui hem votat entre tots les pel·lícules que volem que hi surtin. I més o menys les pel·lícules que tots ens han agradat i totes són a partir de gener. Yeah! Yeah! Oh, no.